Segundo par. As ideo che fa fre? Fa ben mai fred que non faguet tout l'hiver. Hi ha prun de neu per fa d'esquí. De segur, la neu és espessa. Espoli a che o paisatge? Te crezi que la neu és polida. T'agrado de faire d'esquí? És una causa spetaclusa d'esquiar sulla neu nova. Si ho pas encara un esquiaire fin. A côté vendrà se fas un o dos estadi mai. Me faudra crumpa d'esquí autre. Segur, aquesta hi són pu nou. Aves un estanci per lugar. O ben, mai pas per lugiar una famiglia grande. Volem pas un appartament, si en ren que 4. A quin plan? Ou 6 ans. És un hostalàs. Damunt dau puires veire un paisatge espetaclus. Conosces un metge? N'hi ha 2 dins aquest hostalàs. Mai venes visitar. Veires, vou lo co de pujar.